Bé, sense més dilacions, perquè la puntualitat és una virtut, vull donar-vos les gràcies a totes i a tots els que heu vingut aquí a la presentació d'aquest llibre, tant els que presencialment ens acompanyeu com amb aquells que telemàticament també segueixen aquest acte. Parlar de Francesc Tosquelles és fer-ho d'un personatge del tot polifacètic. Ja ho veureu, els que coneixeu la seva trajectòria, però sobretot ja ho veureu amb les intervencions que vindran a continuació. Evidentment hem de parlar d'ell com a terapeuta, però ho hem de fer també com a renovador de la psiquiatria, del tractament dels malalts. Tal com em va dir una vegada el doctor Josep García Ibáñez, que està aquí amb nosaltres, al qual li agraeixo l'esforç, les seves teories van trencar els murs de les institucions psiquiàtriques. Altrament, l'autor ha incorporat el que ell en diu altres vides de Tosquelles en el llibre. Les de la guerra incivil, per dir-ho d'alguna manera, la seva militància política, l'exili, els camps de concentració. I no s'ha deixat altres experiències com l'anàlisi de l'obra de Gabriel Ferreter, de l'In Memoriam, i la seva relació amb tot el món cultural a França, i en particular, si em permeteu singularitzar, amb el poeta Paul Éluard, que és un dels meus predilectes. També Tosquelles va estar relacionat amb el centre. Va fer moltes xerrades, va participar en diversos actes, especialment les jornades d'interès psiquiàtric, que se celebraven aquí feia uns anys. Però ell, tot just, va néixer a la casa del davant de la porta del centre de lectura. Per tant, un vincle només podia ser que hagués nascut dintre del centre de lectura. I això és important, perquè ja prefigura que en aquella època devia entrar i sortir del centre. I després, al cap d'uns anys, bastants anys ja, en concret el dia 16 de desembre de l'any 1988, diguem-ne, a iniciativa del president Balanyà, també aquí present, doncs se'l va anomenar soci d'honor. Bé, la meva funció no és la de presentar el llibre, ni molt menys, només és la d'introduir el tema i, per tant, de donar pas als que realment ens aportaran, diguem-ne, visions sobre Tosquelles. En primer lloc, i em plau moltíssim, tinc aquí entre nosaltres el doctor Antoni Labat, director mèdic de l'Institut Pere Mata, president de la Fundació Pere Mata, catedràtic de psiquiatria de la URB, més currículum gairebé no n'hi ha. Ell ens farà una primera aproximació a Francesc Tosquelles en base al llibre que avui presentem. Molt bé. No cal dir que estic molt content d'aquest acte que ha organitzat el Centre de Lectura i per moltes raons. I a més, no solament em dirigeixo a tots vosaltres, sinó també al canal YouTube, perquè com a mínim sé que està la meva dona veient-lo i suposo que més gent. No sé si aquí estem per parlar del Tosquelles o del llibre del Tosquelles, de la Joana Massó. Pot ser que sembla el mateix, però no és el mateix. Perquè parlar del Tosquelles, això és complicat com parlar de la història. La història la coneixem a través dels escrits o a través dels que han escrit la història, que no és el que és la història. Per tant, podem parlar de el que la Joana Massó ha escrit sobre el Tosquelles. I que, per sort, jo, que no sé si humildament o de forma una mica fàtua, considero que conec bastant la vida i miracles del Tosquelles a nivell personal,
doncs, quan vaig veure el llibre em vaig quedar admirat. Havien tingut diverses trobades amb la Joana, amb el Carles, per parlar de coses del Tosquelles, però quan vaig veure el llibre em vaig quedar absolutament sorprès, sobretot per el tipus de llibre. És un llibre, des del meu punt de vista, original. Original en el sentit d'inclús de la metodologia o com està estructurat. Perquè habitualment un llibre, quasi sempre, doncs, està escrit per l'autor i fa referències al que sigui, i en tot cas les referències venen a la part de darrere, com unes anotacions, i vagi vostè a mirar-les, perquè jo l'únic que dic és el que dic. I, per contra, aquest llibre és tot el contrari. És a dir, que, home, no he mirat quin percentatge de fulles pròpies de la Joana n'hi ha, però no crec que arribin a més del 20%. Així, al voltant de... Per què? Perquè la major part són de textos del Tosquelles. Això que donaria la impressió de que és algú, si ho dius així, home, mira quin llibre, doncs és un llibre per mi extraordinari i ha tingut la gràcia de fer-lo d'aquesta manera perquè t'emporta per on ella considera que t'he d'anar, per algú és la conductora, però que et marca camins, formes, i que te les va introduint conforme va escrivint èpoques del propi Tosquelles i posa coses que el Tosquelles ha dit o inclús alguna vegada algun text que fa referència al Tosquelles i que no sigui d'ell, com per exemple algun trosset del Pepe, que està aquí, de mi mateix, que van escriure algunes coses i també la Joana les ha agafat, i també apareixen coses que estan vinculades, doncs, hasta el Quim Mallafré, perquè també aquí apareixen. Deixeu-me que digui que si estic content que estigui aquí, en aquest moment, del centre de lectura, vull dir, i el nostre president, dic nostre perquè com soc soci del centre de lectura, doncs també és el meu president. Doncs, sí, i a més te vaig votar. Bueno, hasta vaig signar perquè fores vaig ser avalador, vull dir que per tant no és un secret, és un secret. Bueno, però dic això perquè, tal com deies, el Tosquelles tenia un interès especial per al centre de lectura. Has dit dues coses que, amb tot el respecte i estima que te tinc, no són certes. Ja pot ser. Una d'elles, perquè el Tosquelles no va néixer ahir, va viure ahir. Va néixer al carrer Santana. Però tota la seva vida va estar vinculada a aquest carrer i, per tant, al front del centre de lectura. Tal és així que en l'última passada o l'últim recorregut que va fer el Tosquelles per Reus, va ser com a conseqüència que un dia em diu: hòstia, ja m'agradaria recordar o tornar a recordar el Reus, i estava ell molt fotudet. I dic: i això està fet, el dia que sigui ens anem. I un dia, jo crec que va ser la penúltima vegada que va venir, doncs vam agafar i amb el cotxe, la Helena, la seva dona, l'Ada, la meva dona, ell i jo, i una cadira de rodes, vam
muntar el cotxe i vam passejar per Reus. I, bueno, doncs vaig fer, no sé si 20 o 30 fotos, eh? Unes d'elles al voltant del, del centre de lectura, i una d'elles està posada aquí, precisament. Està aquí, i la vaig fer en què apareix la Helena i ell. I en un altre, que no apareix aquí, està amb el bastó indicant on estava la casa seva, la casa Calachic. I després on tenia el pis, al carrer de Jesús, i que per darrere doncs, es veia la terrassa que tenia, bueno, vull dir que des d'aquest punt de vista no. I per una altra banda, perquè el Tosquelles tenia una estima al centre de lectura, inclús l'escrit que van fer el Quim, el Pepe i jo, coincidim com a homenatge al centre de al Tosquelles, van posar l'emprenyament que va tenir el Tosquelles l'any 1983, degut a l'infart que va tenir, el va néixer el 12, i si ho recordo és perquè va néixer el mateix any que la meva mare. Per tant, per associació, sempre ho he tingut molt clar, de que era de 1912. Doncs, per tant, amb 71 anys va tenir un infart. I les primeres que van fer aquí, van ser, vull dir, la primera de totes va ser la primera jornada d'interès psiquiàtric. Ell era l'any 68, que era a l'Hotel Gaudí. I el 69 va ser al centre de l'Institut Pere Mata, I ja després, bueno, van considerar que això agafava cos, i que per tant seria millor fer-lo en un lloc, i ell mateix va dir: "Coi, per mi el centre de lectura." I durant 10 anys va ser al centre de lectura, i com després per problemes d'ascensor, d'escales i tal, van considerar que tenien d'anar a un altre lloc, i a partir d'ahir van fer peregrinatge per la Facultat de Medicina de Reus, per la Fira, etc, etc. Van ser d'aquesta manera, no? Per cert que de l'any 69 la Joana va posar aquí una foto. Estem parlant de la pàgina 56. Els que tinguin el llibre ho poden mirar, i els que no, doncs bueno, que mirin quan puguin. L'any 56 hi ha una foto que posa a baix Tosquelles amb altres ponents. Clar, aquestes són les coses. Aquesta foto segona, aquesta, clar, dius, bueno, el Tosquelles. Sí senyor, això és el Pere Mata, això és el 69. Però, bueno, i què més? Doncs el senyor que hi ha a la dreta de la foto, que està mirant cap a un altre cantó, sí, aquest senyor és don Ramon Reyardit, que era catedràtic de psiquiatria i va ser professor del Pepe i meu, molt amic meu també, ho tinc de dir, i que abans de que aparegués el Tosquelles pel Pere Mata, després de la guerra. Perquè clar, nosaltres vam començar al Pere Mata la revolució gràcies a la Diputació. O dit d'una altra forma, va ser el Pere Mata i la Diputació de Tarragona, i el Pere Mata els que van mà a mà, colze a colze, treballar per crear la revolució psiquiàtrica que havia començat a Astúries l'any 66. I nosaltres ja vam començar a treballar-la. I en aquella època de renovació, que és una renovació que va començar gràcies a la renovació del Consell d'Administració, jo sempre dic, al Pere Mata la revolució la van començar a fer el Consell d'Administració del Pere Mata, no la van fer els metges, en principi.
I quan nosaltres ja estaven allà lluitant perquè tenien de fer les coses d'una forma diferent, en aquella època ni somiaven, ni sabien que existia Tosquelles. I el Ramon Vilella em va dir, escolta'm, per què en un dels viatges que fas a Zaragoza no parles amb el rei Ardit per veure si vol venir a dirigir el Pere Mata, l'orientació que té de portar el Pere Mata. Ell era director consultor en aquella època. Bueno, doncs jo vaig anar allà, a sa seva, a més anava molt sovint i prenia cafè amb ell, ell vivia en la calle Alfonso, al damunt del Pilar, i el número 8, i don Ramon, el seu tocaio m'ha dit que voldria que... No sé. Bueno, i a la següent vegada em diu, ni hablar. No us diré les raons, primer, perquè no tinc temps. Em va donar una raó, sobretot la seva dona, per la que no vindrà el rei Ardí. Bueno, vaig venir i vaig dir, que no ve. Llavors va ser després el Ramon Sarró el que li va dir, coi, doncs mira, si no, perquè no li dius al Tosquelles, bla, bla, bli, bli, blu, blu, i llavors van anar allà a Sant Albán, el Folk Mateu, i el Ramon Tosquelles, i ja el que la Joana ens diu en el llibre, que ja coneixeu. I a partir d'ahir, bueno, vam conèixer. Però nosaltres ja havíem començat la revolució, vaig dir això per davant. Una altra cosa és que no hauria anat no sé per quin camí, no sé si haurien sigut més antipsiquiatres que psicoterapeutes institucionals, això està per veure. Però nosaltres ja hi érem allà, disposats a fomentar la guerra, perquè ja hi anaven a l'Associació de Neuropsiquiatries a Màlaga, a Valladolid, etc., o sigui que estaven molt implicats, com a mínim dos dels que som aquí, el Pepe i jo, estaven allà. I llavors, en aquest sentit, doncs, bueno, era una qüestió que van començar a tirar endavant. Però torno a la foto. En la foto no solament està aquest senyor, està el senyor Pomar, Joaquín Fuster. El segon és Luis Valenciano, catedràtic i un personatge important de la psiquiatria que va néixer el 1905, no era grandet, però va ser catedràtic, va ser president de la Societat Espanyola de Neuropsiquiatria, vull dir que era un personatge important. I el tercer és el Joaquín Fuster. Joaquín Fuster, que és el pare del Valentí Fuster, el cardiòleg més conegut ara, o del Joaquín Fuster també, que és un psiquiatre, tots dos a l'altre costat del xarco. Per tant, i aquest home l'any 34 va participar activament, perquè aquí treballava amb el Mira a Barcelona, i la colla del Mira, tant de Barcelona com de Reus, perquè era director del Pere Mata el Mira, i va ser un extraordinari codirector, però quasi diria director, perquè va ser una època en la que el Briançó fill va baixar una mica per la seva situació, etc., i ell va agafar un protagonisme com a de director, l'Emili Mirall López. I aleshores van crear la comarcalització psiquiàtrica de Catalunya, i un dels promotors, a part del Mira, va ser aquest home, el Fuster, i el Tosquelles. Fruit d'això, a Tarragona s'haurien tingut de fer la comarcalització, que és la paraula que s'utilitzava llavors. Comarcalització, i en aquell moment hi havia tres, que era Tortosa, que és on hauria anat el Tosquelles, a Reus, que hauria anat l'Alier, i a Tarragona, que hauria anat el Solanes. Per això va venir el 18 de juliol i aquí se va acabar
tota aquesta història. I quan nosaltres vam començar a tornar a treballar amb la Diputació, o concretament la persona que en aquell moment era el que portava més la iniciativa de la Diputació, que era Julio Valderrama, el Valderrama va dir: per què no parlem de la comarcalització? I en aquell moment vam semblar que potser parlar de comarcalització volia treure fantasmes del passat, i en aquell moment fins i tot el propi Tosquelles, que ja estava entre nosaltres, va dir: home, per què no li diem doncs sectorització, i així segur que passa més suau, de la mateixa manera com a França, que d'aquesta forma. Per tant, això és el que... Parlaríem molt d'estona. Crec que els 15 minuts ja han passat. Simplement dir que, primer, el llibre és magnífic. La part inclús dels anys és molt bona, des del meu punt de vista, d'una mica de... Però és que és tot, incluint el final, el que en el final també la Joana posa una mica de la seva salsa o del seu, perquè ja al final de tot comença a dir que en definitiva s'ha engullit la psicoteràpia institucional a qui no es parla, potser perquè és una situació o és perquè no estem en època revolucionària, perquè no m'ho deixa de ser que quan això va passar a França, en Saint-Alban, no diem ja a Fanon, etcètera, són en èpoques revolucionàries que donen la impressió, no? I que, així com aquest període va ser des de l'any 67 al 94, i van ser uns anys extraordinaris en quant a concepte de psicoteràpia institucional, i després va venir una època completament diferent d'aquesta, completament. Però no perquè s'hagués mort el Tosquelles o el Ramon, que es van morir amb un mes de diferència el 94. No, sinó simplement perquè el 94 van passar la psiquiatria de les Diputacions a la Generalitat. I a partir d'ahir es va dir que la psiquiatria forma part de la medicina en el concepte literal de la paraula. Això va significar un canvi radical aquí i en tot l'Estat, i gràcies a això hi ha hagut més recursos dels que hi havia. Però també s'ha fet una homogenització de tota la psiquiatria en tots els llocs, és a dir, la que hi ha a la província de Tarragona, a Girona o a Barcelona, s'assemblen molt més. Abans hi havia una identitat més pròpia, ara no. Ara és una qüestió de gestionar recursos. I en aquest sentit, així com va ser, jo diria, pionera en l'època del 67 al 94, Pere Mata, també us tinc de dir que també és pionera des del punt de vista de la gestió, que no té res a veure, són dues coses completament. I no ho dic jo, i són els consellers, la Marina Geli, el Jesús Comín, i els que han estat abans i després ho han dit moltes vegades. Mai una institució pública ha fet els números tan bé com l'Institut Pere Mata a l'hora de la concertació i dels resultats. Per tant, això és el que... Volia dir una altra cosa, però després haurà una altra ronda, no? Doncs ja la diré. Apa. Bé. Ara cedeixo la paraula al senyor Carles Guerra, que és artista, crític d'art i comissari de l'exposició Tosquelles 2022. I per cert, que aquí a la casa, al patrimoni de la casa, hi ha un quadre seu, suposo d'una exposició que va fer ja fa alguns anys. Sí, efectivament, tinc aquesta peça penjada de per vida aquí en un passadís abans d'entrar a la Mediateca, però amb molt d'honor, i recordo molt bé com l'any 1988, gràcies
Aureli Ruiz, Joan Rom, Albert Macaia, vaig fer la primera expo individual, que bueno, algunes les vaig fer també amb Manel Margalef, que està aquí. I és veritat, som precisament persones formades com a artistes, però que hem treballat també en la recerca, en la docència i en la investigació. I tot just jo crec que Tosquelles és algú que encara ens reforça més amb aquesta idea, és a dir, que no... les persones o com a professionals o com a persones no tenim un perfil tancat, sinó que la vida ens obliga a ser flexibles i a anar adquirint identitats. I crec que Tosquelles és l'exemple màxim d'aquest pragmatisme. Sempre amb Joana, quan hem parlat de Tosquelles, jo crec que a mi la paraula que més em surt és el pragmatisme, i el pragmatisme no és una cosa, diguéssim, ni dolenta ni negativa, tot el contrari, és saber llegir cada realitat en la qual et trobes, o la vida t'hi porta, o les situacions et deixen. I la veritat és que jo he de recordar com, per què Tosquelles va esdevenir un nom important, un nom que mereixia una recerca com la que portem uns quants anys, Joana i jo, treballant. I jo recordo que va ser tot just a la plaça Catalunya, a l'11M, l'any 2011, on hi havia un grup de noies que havien, sabeu que a l'11M es van organitzar tot tipus d'activitats, i entre d'altres hi havia un grup de noies que feien esquizoanàlisi, feien teràpia allà a cel obert, i parlant amb elles el nom que tenien com a referència era Tosquelles, i jo haig d'admetre que en aquell moment no sabia qui era Francesc Tosquelles. El que passa és que en aquells anys treballava al MACBA, al Museu d'Art Contemporani, en un d'aquests altres rols que et toca a la vida com a conservador en cap, i una invitada freqüent a la institució era Sueli Rolnik, una psicoanalista brasilenya, però que havia treballat a la Bord amb Félix Guattari, i de fet havia acompanyat a Félix Guattari en un gran viatge per Brasil, a partir del qual va escriure La revolució molecular. I Sueli evocava el nom de Tosquelles, és a dir, que el nom de Tosquelles és un nom que arribava, és a dir, per vies molt diferents i molt insòlites, fins al punt de que en aquell moment un artista que és Angela Melitopoulos i un filòsof italià que és Maurizio Lazzarato havien recuperat una entrevista també que se li havia fet a Tosquelles l'any 84, si no m'equivoco, amb François Pain, Daniel Sivadon i Jean-Claude Polac. I recuperava una entrevista en la que Tosquelles va ser enregistrat en vídeo durant uns dies i on repassava en profunditat molts episodis de la seva vida. Aquella entrevista, aquests dos artistes, Angela Melitopoulos i Maurizio Lazzarato, la van col·locar entre dues pantalles, en una Jean-Claude Polac, a l'altra una psicoanalista vienesa, i Tosquelles anava explicant episodis des de Reus, el pas per Sant Alban, és a dir, totes aquelles etapes que ja coneixeu de la seva vida, i de quan en quan aturaven la pantalla i em feien un comentari. Quan van presentar aquest vídeo, aquesta carta de presentació de Tosquelles al MACBA, vull dir, jo el descobria, però molta altra gent el descobria. Però no obstant, hi havia també una experiència estranya, i és que la persona més important del museu em va venir, i de manera molt allò provocativa, em pregunta, diu, què fa un psiquiatre en un museu? I no ho va fer de manera esperant curiositat, esperant una resposta, ho feia com dient, no, està fora de lloc, no? I he d'admetre que en aquell moment no vaig saber respondre. És a dir, vaig dir, pues, mira, no sé, la veritat és que Tosquelles és una persona que està explicant coses importants pel nostre moment, és una persona que, vull dir, en el món de l'art contemporani o en una institució com un museu tenim l'amplitud de mires i la llibertat com per acollir relats com aquests, i la veritat és que vaig haver de girar cua amb allò sense saber molt bé què respondre. Ara no em passaria el mateix. La qüestió és que Tosquelles jo crec que no encaixa en cap institució, és a dir, no és l'autor, el personatge fet ni tan sols per un hospital psiquiàtric, ni tan sols per un
camp de concentració ni tan sols per una comunitat terapèutica enmig de la guerra. És un personatge que realment carrega amb una capacitat d'adaptació, com sempre hem dit, en aquells llocs on hi ha hagut una catàstrofe humanitària, on s'ha perdut la humanitat. I no obstant, és la persona o la figura, el caràcter, jo diria, més aviat, la paraula justa seria el caràcter, que és capaç de catalitzar una recuperació de la humanitat. I és el que trobem doncs, a Almodóvar del Campo, a Setfons, on quan veus la foto d'ell i en Jaume Sauret, un altre doctor que sortia del Pere Mata, enmig del fang, dius, Déu-n'hi-do, és a dir, enfonsats en el fang i recreant un espai, com dic, de restitució d'humanitat a través d'un servei terapèutic. Per tant, aquesta recerca no era només la fascinació per un personatge que cada vegada que apareix en una pantalla, en una gravació, és un personatge entranyable, que diu coses intel·ligents, que les diu, a més, amb una llengua demòtica, és a dir, basada en l'experiència. És un llenguatge que evoca constantment el present, necessitats del present. I quan vaig arribar a la Fundació Antoni Tàpies l'any 2015 i em vaig reunir amb l'equip, el primer que vaig ser el primer projecte que vull fer és un projecte sobre Tosquelles. Llavors ja ningú va preguntar què fa Tosquelles en un museu. És a dir, tothom es va posar a treballar. I entre aquestes persones vam invitar Joana a sumar-se a l'equip i el resultat està aquí, en aquest llibre extraordinari. Aleshores, jo el que voldria, és a dir, però no vull allargar-me, a mi em toquen 5 minuts, no em toquen tants com li ha tocat a Antonio, per acabar, i voldria dir que és que aquest projecte obliga a una llista d'agraïments infinita, començant per Antonio, que ens ha dedicat moltíssimes hores en cada visita al Pere Mata, juntament amb Consuelo, però per tantes altres persones, que alguns esteu aquí i altres no, i que delata que per reconstruir a Tosquelles no hi ha prou amb una sola font. Fins i tot diria que no hi ha prou només amb llegir els seus textos. Tosquelles és allò que en diem una identitat dialògica, és a dir, és una identitat que ha anat deixant rastres a molts llocs, que són, necessites molts testimonis per aproximar-te una mica al que ha estat Tosquelles. I si he de fer agraïments, aquí està Mariona Andreu, que m'ha facilitat moltíssimes informacions, moltíssimes coses, el doctor Andreu Pujol, que va ser tan generós per regalar-me el llibre que ell va editar amb les conferències inèdites, Pepe García Ibáñez, que ens vam trobar ja la primera vegada aquí, òbviament Antonio, Consuelo, molta altra gent. I, com dic, és a dir, reconstruir Tosquelles, quan vam començar sense tenir idea de com seria aquest llibre, jo recordo que li deia a Joana, dic, jo no m'imagino altre format que un àlbum. Un àlbum, com aquests que editaven, que ja han editat un d'en J.P. Foix, dels Quaderns Crema, o de Gabriel Ferrater, és a dir, perquè Tosquelles, és a dir, necessites posar una imatge, un text seu, un text d'un altre, és a dir, necessites fer una composició, és a dir, no n'hi ha prou amb el seu relat perquè al tanto, el seu relat també és un relat que tendeix en una certa èpica i amb motiu, perquè les va passar de tots colors i per tant quan algú ha passat aquestes aventures, és a dir, té dret a l'èpica, té dret a fer un relat de les seves experiències. Per acabar vull dir que el que és extraordinari de Tosquelles és que efectivament surt d'aquí mateix, d'aquest carrer, de les experiències del Pere Mata, de les experiències de la Mancomunitat i la República, i juntament amb doctors com Solanes o en Sauret, que serien figures que mereixen tanta atenció com avui li estem dedicant a Tosquelles. Però Tosquelles es convertirà en la baula entre aquest moment abans de la guerra i aquest altre període que s'obre a la postguerra. I sempre en la història, aquí, a l'estat espanyol, a Catalunya, diem la guerra va ser una interrupció. Tosquelles ve a desmentir-ho. Tosquelles és aquell que ha permès una continuïtat del bo i millor que va passar, de totes les reformes, d'aquella fusió espectacular entre pràctica clínica, cultura de la medicina, perquè es formaven com a metges, acció política, vinculats al PUM, al Bloc Obrer i Camperol, i
la pràctica de la cultura com un tercer ingredient. Aquest complex és el que esclata a Sant Albán a principis dels anys 40, on efectivament es donarà una composició de personatges i de situacions que provocarà que d'allà sorgeixi no sols un model que s'anomenarà la psicoteràpia institucional i és un model que servirà per repensar la relació entre malaltia mental, follia i normalitat, sinó que surt un model de modernitat, un model de vida per tota la societat. Jo sempre dic, els alemanys tenen la Bauhaus, ja ho sabeu, aquesta escola moderna que fusiona estètica, ètica, manera de viure i per això la importància del disseny. Nosaltres tenim a Tosquelles. Nosaltres tenim a Tosquelles, és a dir, que proposa un model de modernitat més adequada pel que seria el sud de l'Europa. Per tant, jo crec que el que estem celebrant no és només Tosquelles, i crec que ell n'estaria d'acord, sinó que estem recuperant, és a dir, un període de creació col·lectiva, d'alguna manera de projecte de societat, que efectivament i malauradament va quedar interromput perquè Tosquelles representa aquesta recuperació feliç. Jo crec que ara el repte que se'ns obre, ho veníem parlant Joan i jo amb el cotxe, és a dir, és que no siguem ella i jo només, i sabem que hi ha més gent investigant, sinó que tot aquest material que sabem que està al Pere Mata, altres materials que estan dispersos en arxius, en biblioteques, en altres llocs, hem hagut de viatjar a Sant Albán, hem visitat els fills, a Jacques, a Michel, a Germain, a Marie-Rose, Tosquelles, és a dir, que tot això pugui ser assequible per altres investigadors i que realment aquesta línia de treball pugui ser compartida. Per començar, l'any que ve hem de celebrar que importants museus com els Abatuars de Toulouse, el Centre de Cultura Contemporània de Reus, el Museu Nacional Centro de Arte Reina Sofía a Madrid, que ja tenen una sala dedicada a Tosquelles, en la mostra de col·lecció que estan a punt d'obrir, i el Folk Art Museum de Nova York dedicaran exposicions en aquesta història. I, a més, se sumaran espais com el Museu d'Art Modern de Tarragona i altres institucions de la ciutat. I estem treballant en que realment aquest sigui un moment de reconstrucció de Tosquelles. Doncs gràcies a tothom i passo la paraula. Gràcies. Gràcies a tu. Excel·lent aportació. I ara ve el moment esperat en què ens adreçarà, ens explicarà l'autora la seva obra. L'autora és la senyora Joana Massó, que és professora de la Universitat de Barcelona i coordinadora del projecte de recerca El llegat oblidat de Francesc Tosquelles. I com que ja l'he fullejat el llibre, si em permeteu, si em permet ella, la felicitaria d'antuvi pel seu magnífic llibre. Quan vulguis. Moltes gràcies. Començar prèviament, potser per on ha acabat el Carles i acabava l'Antonio, per mi només puc començar amb agraïments, l'Antonio sobretot, que ens ha acompanyat, ens ha obert les portes dels arxius de l'Institut Pere Mata i que han fet possible aquesta recerca increïble. El Quim Mallafré, que també està avui amb nosaltres, la Mariona Andreu, el Pepe García Ibáñez, que jo és la primera vegada que puc conèixer avui, però que l'he llegit molt. I per tant, dir que m'imposa també parlar de Tosquelles davant de gent que l'heu conegut molt, que l'heu acompanyat en moments importants de fabricació de llibres, de fabricació de projectes, d'inauguració d'etapes, i per tant parleu des de l'experiència, segurament alhora el vincle amb Catalunya, el vincle amb Reus, el vincle amb la pràctica clínica, són coses que ni el Carles ni jo compartim amb vosaltres i segurament ens acostem a Tosquelles des d'altres inquietuds, des d'altres necessitats. Penso que si Tosquelles avui pot tenir aquest llibre, no?, del que tu deies, Antonio, és un llibre on parla Tosquelles, vostès trobaran textos que Tosquelles va escriure en francès i que, per exemple, s'han traduït per l'Adrià Pujol i per mi mateixa per primera vegada, o textos en castellà que s'han traduït al català per primera vegada. Aquest llibre sortirà també aquest any en castellà, sortirà en francès i en anglès. L'any vinent vol dir que l'operació de la traducció funcionarà
en totes les llengües, és a dir, els textos en francès es traduiran en anglès, els en català, en castellà, etc. I si acaba també en una exposició, com abocava ara també el Carles, una exposició que es veurà a Barcelona l'any vinent, que es veurà a Madrid, que es veurà a Toulouse, que es veurà a Nova York, és perquè potser Tosquelles avui ens explica una història que no se'ns ha explicat, no només una història política que no se'ns ha explicat, vinculada a les experiències de transformació de la República, clíniques, polítiques, literàries i culturals. Ens parla també d'experiències de la vida de Tosquelles, d'experiències d'emancipació i d'experimentació clínica durant la Guerra Civil, no? Les experiències del Almodóvar del Campo, per exemple, a través de les quals va treballar amb treballadores sexuals. Ara escoltava una entrevista que li va fer un François Pain als anys 80 i ell explicava també com va anar a, per exemple, a l'Hospital de Consuegra i a Fuente Ovejuna, deia, demanar si les monges d'un convent doncs es volien incorporar a la comunitat terapèutica. Tot això estem parlant de l'any 37-38, és a dir, és algú que va incorporar gent que en un principi no tenia una pràctica clínica a dins de la pròpia pràctica clínica, va començar a fer això que als anys 50 es va anomenar després comunitats terapèutiques i que ell ho fa en moments d'emergència i ho fa vinculat a pròpies experiències que havia, doncs, de les que havia participat a Reus, com deia ara el Carles, no? Des del BOC, el Bloc Obrer Camperol, que es va fundar el 1930, des del PUM, que va ser la fusió del BOC amb l'esquerra de Nin, és a dir, venia de tota una sèrie d'experimentacions polítiques, clíniques, i va fer alguna cosa que forma part d'una història per nosaltres, amb el Carles, que hem investigat des del 2017, gràcies als diàlegs també, sobretot amb l'Antonio, que és, va començar a fer servir la psicoanàlisi des del 1932 aquí a Reus, fent servir la tesi de Jacques Lacan, no només per, no, fer el que Tosquelles deia la teràpia de l'individu o la teràpia de divan, sinó per curar les institucions. Primer, quines institucions? Les institucions psiquiàtriques, els manicomis, però també com una gran metàfora de qualsevol institució malalta, no? El Carles recordava que doncs, durant el 15M del 2011 se'l feia servir el Tosquelles a la plaça Catalunya per se'l reivindicava en un moment de crisi política, és a dir, com si aquesta metàfora de les institucions psiquiàtriques malaltes fos una metàfora de qualsevol altra institució malalta. Aquesta idea de fer servir la psicoanàlisi i altres eines terapèutiques per curar el col·lectiu o per transformar la comunitat mèdica, és a dir, els metges, però també els infermers, les infermeres. En el cas de Tosquelles, com explicava ara el Carles, va acompanyat com d'una doble manera de relacionar-se amb el col·lectiu mèdic, que té a veure, per una banda, amb aquesta dimensió amateur, no? Aquesta cosa que va fer durant la Guerra Civil, que és incorporar, com deia, advocats, guitarristes, homes de lletres, pintors, treballadores sexuals, monges, a la comunitat mèdica, és a dir, gent que no necessàriament tenia una formació psiquiàtrica, donant a entendre que qualsevol podia participar d'aquest treball de la cura i de la transformació, però alhora també ens explica Tosquelles que va ser un dels primers, a partir dels anys 40, quan va arribar a França, després de travessar els Pirineus a partir de l'exili, va ser un dels primers a França a posar en marxa la formació dels infermers. No? Ens expliquen molts textos com va a França començar a fer assemblees, per exemple, a l'Hospital de Saint-Alban, per formar les monges, per formar els que eren els vigilants de sala en termes tant d'alimentació, sota les restriccions de l'ocupació nazi de França, però també en termes de salut mental. És a dir, ens explica que va fer cursos de Freud a les religioses, per exemple. No? Hi havia alhora una dimensió amateur, és a dir, no? Tots podem
moure'n suficientment de lloc per fer una sèrie de coses que en temps d'urgències, de crisis i de guerra, no? Ara, per exemple, en temps de Covid, no? Tot el temps en què han faltat infermeres i han faltat gent per vacunar, no? I si altres col·lectius que potser no formaven part del col·lectiu mèdic s'haguessin posat a vacunar, potser no és tan difícil, no? I agafant l'exemple de Tosquelles, per què no les treballadores sexuals que tampoc tenien feina, no? Com en el cas de la Guerra Civil. Tosquelles va desenvolupar al llarg dels anys i en diàleg amb un altre psicoanalista francesa, psiquiatra, la Ginette Michaud, que va treballar a la clínica de l'Avort, va desenvolupar una distinció entre el que ella anomenava els establiments i el que anomenava les institucions. Per ell, i després l'Antonio, si per cas em pot corregir, o el Pepe o la Mariona, ell diu que els establiments són aquestes organitzacions que estan atrapades en les inèrcies burocràtiques, administratives, no? Aquests són aquests espais on sentim que no es pot fer res, no? Una administració, uns establiments. En canvi, deia, les institucions, a diferència dels establiments, són aquests llocs que es poden transformar, no? On ell va desenvolupar això que anomena la psicoteràpia o la teràpia institucional. Bona part de les eines d'aquesta psicoteràpia institucional passen per formes de compromís polític. En el cas de Tosquelles també va estar vinculat a la resistència durant la segona, no? Durant la Segona Guerra Mundial a França, com havia estat amb el BOC, amb el PUM, havia estat cap dels serveis psiquiàtrics de l'Exèrcit de la República durant la Guerra Civil, però passa també pels vincles, com deia ara el Carles, amb l'art, amb la literatura, amb el cinema. Tosquelles va ser un dels primers psiquiatres que durant els anys 50 va decidir que filmaria amb càmeres Super 8 i càmeres 16 mil·límetres, va decidir que filmaria el procés de transformació de la pròpia institució a Saint-Alban. Avui, en l'exposició que farem i que es veurà l'any vinent, podem veure les bobines, no? Podem veure els enregistraments de malalts, infermers, metges, monges que treballen en, per exemple, en la demolició d'alguns dels murs entre els pavellons de l'hospital. Podem veure tallers d'ergoteràpia filmats, podem veure els objectes que fabricaven, les festes majors, els carnavals, la vida col·lectiva, etc. Tosquelles va creure molt en aquest, no? El Carles ara deia, totes aquestes capes, no? Política, compromisos polítics, cultura, el vincle amb l'escriptura, amb el teatre. Tenim també moltes fotografies del, no? De l'experiència del teatre a Saint-Alban. L'Antonio ens va parlar també de l'experiència del teatre als anys 30, sota la República, en el Pere Mata. I tenim... Hem treballat en el llibre per intentar documentar tot allò que hem trobat del vincle de Tosquelles també amb els surrealistes francesos. Durant la Segona Guerra Mundial, a França, els surrealistes fan principalment dues coses: o s'exilien a l'estranger, com és el cas d'André Breton, que s'exilia a Nova York, i els altres surrealistes que no s'exilien, doncs alguns, com Paul Éluard, s'amaguen en alguns hospitals psiquiàtrics perquè formen part de la resistència, i Paul Éluard, per exemple, doncs s'amagarà en aquest hospital de la Losera, on treballa Tosquelles, i anirà acompanyat de Nuix, la seva companya, acompanyat de la seva filla, la filla que va tenir amb la Gala, que ja Gala estava, doncs, casada amb Dalí. Paul Éluard va escriure llibres, va escriure una sèrie de poemaris, en particular en l'Hospital de Tosquelles, en particular va escriure un poemari en el qual hi ha tot aquest treball en el qual es veu el vincle entre els surrealistes i la fascinació per la bogeria. És a dir, hi ha una sèrie de sonets escrits per Paul Éluard acompanyat d'una sèrie de dibuixos de dones malaltes a l'hospital, on els sonets semblaria que són una mena de transcripció de la poetitzada de les paraules d'aquestes dones, com si fossin retrats. Hem intentat també rastrejar altres vincles de Tosquelles amb Artaud, per exemple, amb Antonin Artaud. Sabem que per Tosquelles i per altra gent que Tosquelles va anar a visitar Artaud al final de la seva vida. Artaud mor el 47-48, doncs és al final de la seva vida.
Hem intentat també aclarir una mica quin és el vincle, el rol que ha jugat l'art i l'anomenat art brut a dins de les pràctiques terapèutiques de la psicoteràpia institucional. A partir del 1945, després de la segona, des del final de la Segona Guerra Mundial, Jean Dubuffet, que és un artista vinculat històricament al surrealisme i després es dedica a portar a terme altres projectes que considera artístics, com fer una col·lecció del que ell anomena art brut, vinculat a les produccions artístiques de gent vinculada en contextos de reclusió, hospitals, però també presons. I a partir d'aquí, Jean Dubuffet comença a elaborar una col·lecció amb obra, pintures, quadres, brodats, dibuixos, peces esculpides de malalts, com els malalts de Tosquelles a l'Hospital de Saint-Albin. I a partir d'aquí, bueno, elaborem una mica primer en el llibre la resistència, una primera resistència de Tosquelles a aquest tipus de col·leccionisme de l'obra que es produeix en entorns psiquiàtrics, i després, bueno, com això forma ja part de la història de l'art, d'alguna manera, no? Surt del vincle amb l'hospital psiquiàtric i comença a ser una etiqueta de la història de l'art. Si Tosquelles potser avui, per gent com nosaltres, no? Carles, que ve més del món de l'art, jo que vinc més del món de la literatura, si ens interpel·la avui a gent que no venim ni de la pràctica clínica, ni de la pràctica analítica, ni venim tampoc de la història política de Catalunya, de la història de la República i dels moviments obrers, potser és perquè Tosquelles aconsegueix fer alguna cosa que avui ni en l'àmbit de la clínica, ni en l'àmbit de la medicina, ni en l'àmbit de la literatura, ni en l'àmbit de l'art es pot fer ja, que és vincular totes aquestes esferes. Clar, quan llegim que Tosquelles, per esdevenir metge a França el 1947, va fer una tesi sobre Nerval, sobre l'escriptor romàntic del segle XIX, evidentment va analitzar i va estudiar els textos, bona part de la correspondència clínica de Gérard de Nerval, però va fer una tesi sobre un escriptor, sobre un poeta. Clar, avui això és... avui això és totalment impensable, ningú esdevé doctor en lloc en medicina amb una tesi sobre un poeta romàntic, ni potser avui, no? És molt difícil poder vincular salut pública, salut mental, compromisos polítics, història revolucionària com va ser la història de la República, no? Compromisos en temps de guerra, pensar que en moments de guerra és possible canviar coses que no és possible canviar en temps de pau, etc. No? Potser, no? Tot això conflueix de manera per nosaltres gairebé il·legible, no? El segle XXI és aquell que ha desfet tots els vincles que hi havia entre, no? Entre les disciplines i entre les històries de les disciplines, i potser per això per avui, no? Tosquelles és gairebé com, no? aquesta imbricació d'aquestes pràctiques és gairebé revolucionària o molt, molt resistent. No? Tosquelles deia una frase, i és una mica amb la que m'agradaria acabar perquè puguem potser, no? Acabar d'escoltar l'Antonio i el Carles també, deia una frase que a mi m'interpel·la i és la que per mi està sota d'aquest títol, no? Tosquelles, curar les institucions, deia que la funció de l'Estat és impedir que hi hagin institucions, no? O sigui, el que volen els estats, no? O els poders, és que hi hagin establiments, no? Que hi hagin administracions, burocràcies, que hi hagin inèrcies, que hi hagin repetició, no que hi hagin institucions, que hi hagin transformacions i que hi hagin vincles entre les coses que ja va bé que estiguin separades, no? L'art i la revolució, la política i la clínica, etc, etc, no? Penso que avui en moments post-Covid, no? Imaginem-nos un psiquiatre, no? A la Tosquelles, que el que hagués fet és curar, no? Curar els que la comunitat, no? La comunitat mèdica o la comunitat dels que estan, no? Al peu del canó, potser haguéssim, no? tingut un altre post-crisi del Covid. No? Potser ho deixo aquí, Antonio i Carles, i així potser podeu acabar vosaltres de dir
de dir alguna cosa. Apostillar no, ja t'he dit que estic meravellat, per tant no, no, anava a dir, abans t'he dit que volia dir una cosa, una cosa que no és certa. Aquí José Antonio va director mèdic, jo no sóc director mèdic del Pere Mata. Bueno, però va ser. He sigut, però d'això ara no, ara és un senyor que no està aquí, que és el senyor Paco Arrufat. Bueno, simplement perquè si no dona la impressió que agafes el nom d'un altre, primera cosa. La primera de totes. La segona, dir-te, això, i quasi m'excuso, Joana i Carles, perquè no sabia on ho tenia i per tant no... D'aquest llibre veu parlar vosaltres, i està ahí. És el llibre de Lacan, la tesi de Lacan, perdó. És la tesi de Lacan, que no és, ara diré per què, la tesi de Lacan, que no és la que se llevó Tosquelles, sinó que Tosquelles se llevó un original, que como ya lo dice Joana en el libro, no voy a, que Mira lo trajo, lo estuvieron trabajando en el Pedro Mata, bla, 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 bla. Pero él se llevó el dos libros cuando se fue a Francia. Uno fue el original de este y este lo multicopió en Saint-Alban y yo compré dos libros, uno que está en el Pedro Mata, que es el que habéis fotografiado, y este que es mío, es este. Pero se llevó, hemos dicho, dos libros. Se llevó esto y el Herman Simon. El Herman Simon que se llevó él a Francia y que luego lo tradujeron allá y estuvieron trabajando. El original es este, el que se llevó. Y, bueno, pues tengo que decir, con emoción, si queréis, que me lo regaló. Por tanto, este es el libro que él se llevó y que tienes ahí la constancia clara de que es de él. O sea, es el libro que en su día... pues el hombre pues llevó y que luego pues volvió a... Bueno, ja està, són dos apuntes. Gràcies. Ara sí que vull fer ja una postila perquè penso que perdó, dic ara sí que vull fer jo també un comentari abans, no, amb el que ha explicat Joana no calia dir res més, ho ha deixat tot molt, molt bé i molt clar, però quan apareixen aquest tipus d'objectes, un sent que té la possibilitat de reconstruir alguna cosa i efectivament és un llibre, és un llibre humil que reflexa el pas del temps, però és un llibre que ens permet parlar de connexions, de transmissions, i jo crec que això és el que ens ha obsessionat a Joana i a mi, és a dir, refer d'alguna manera, donar-li continuïtat a un gran esclat que el coneixem a través d'Europa, però que té les arrels aquí, en una experimentació que es produeix aquí, que es produeix a Salou, aquí, amb la Gota de Llet, amb el Mas de Keribull, amb totes aquestes experiències locals, possiblement molt improvisades, però que marcaran, en certa manera, una gran revolució europea. I per tant, aquests materials són materials que han de ser materials de culte, em sap greu dir-ho així, però és lògic que, és a dir, que aquest plec, que creu els Pirineus en les condicions tan precàries d'una retirada del final de la Guerra Civil, amb totes les penúries, és a dir, sobrevisqui i arribi i ens parli d'això, de la feina que tenim que fer per refer Tosquelles i tot el món que hi havia al voltant seu. Res més. Merci. Com que tenim gent aquí que és una meravella tenir-vos aquí, potser donar-vos breument la paraula per si voleu, Pepe, Mariona, Quim i potser algunes altres persones que intervinguin, no?
breument per dir alguna cosa. Quim, voldries tu potser començar o potser el Pepe o... Bé, no, només en tot cas voldria recordar el Ramon Vilella. És a dir, el Ramon Vilella s'ha dit el nom, però vull dir que en tot cas per la part que em toca és perquè el Ramon Vilella, que era un home amb uns interessos psiquiàtrics, amb uns interessos econòmics, amb uns interessos literaris, i que era amic meu, em va introduir amb el doctor Tosquelles. I amb el doctor Tosquelles, el fet que jo estigués en aquell moment també traduint Joyce, que tenia una filla, Lucia Joyce, en un centre psiquiàtric, i en fi, per una sèrie d'aspectes, va fer que tinguéssim aquesta relació. Volia només recordar això, que el paper que va tenir en el meu tracte, en tot cas el Ramon Vilella, i que després m'ha fet doncs, corregir, és a dir, el que havia de ser una correcció lingüística de l'In Memoriam, m'ha portat a ser el missatger. Espero que no matin el missatger, però vull dir que en tot cas aquesta és la relació que em sembla interessant de subratllar. L'In Memoriam, aquest llibre que va fer el Tosquelles, Funció poètica i psicoteràpia, va ser editat pel Centre de Lectura de Reus als anys 80. El Quim doncs, va tenir-hi un rol important i esperem que sigui un llibre que es reediti molt aviat pel Tosquelles. És un llibre, ara ho dèiem amb el Quim, que sovint la gent que no ha tingut un vincle amb Tosquelles i que no el coneix com a psiquiatre, com a etcètera, no? Com pràctica clínica, ha llegit aquest llibre perquè és un llibre que parla de Reus i del Ferreter i de la Guerra Civil. Dejan hablar, porque estoy peleándome con una charla. Bueno, quería introducir a la persona, porque todo el discurso que estamos escuchando aquí es el trabajo, porque las personas que nos vienen a las instituciones como enfermos, puedan regresar lo más pronto posible al mundo como ciudadanos. Claro, esta es una de las cuestiones en las que primero se fijó Tosquelles, porque claro, cuando oímos Tosquelles entra en Sant Albán y arranca todas las rejas de las ventanas. O Tosquelles se preocupa de que los enfermos en ese infierno, en ese invierno tan frío que están pasando, se puedan alimentar. Y está la evidencia descubierta recientemente de que todos los psiquiátricos franceses tuvieron un porcentaje de muertes por hambre. Mucho más elevados que lo que fue en Sant Albán, que fue prácticamente nulo. Y que llevaron además al enfermo, aparte de esto, a entrar en esa conexión con los significantes de la tierra, ¿no? De algo en lo que están ellos atados, pero que solo puede elaborar si se toma un papel activo. Es decir, trasladar lo que puede ser una teoría, trasladarlo a un hecho práctico, cotidiano, del día a día. En un momento determinado, que yo no recuerdo pues, cómo ponerlo, un equipo de la Tavistock Clinic, este centro inglés de fama mundial, en el que el psicoanálisis, si dijéramos una canción mexicana, es el rey, pues después de visitarlo, comentaron lo que habían visto y qué opinión tenía y tal, y se despidieron. Estos de la Tavistock eran insistentes, querían
saberlo todo. Y hicieron una nueva visita. Y en esta nueva visita subrayó el colega de la Tavistock lo que se había perdido, lo que habían encontrado como fantástico, extraordinario, para recuperar a los enfermos psicóticos, que ahora no se hacía así, que lo habían abandonado. Pero bueno, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha hecho motivarles a abandonar unas prácticas que eran la envidia de mucha gente? Y el médico, para desgracia de los propios compañeros de Sant Albán y de yo mismo como turista, pues nos quedamos con un palmo de narices, y insistiéndole mucho, dijo: es que lo que ustedes vieron era una experiencia, era como algo, una cosa que estamos investigando, ¿no? Y eso se terminó así, llanamente, ¿no? Claro, esta anécdota, ¿por qué nos trae los textos Tosquelles? Están súper bien elegidos lo que quiere tocar en cada momento. En este momento lo que intentaba era recuperar lo perdido, ser conscientes primero de que se había producido una pérdida y de que se habían entrado en terrenos pues que no motivaban al personal de allí. Este momento es un momento en el que entran en contrastación lo que se ha dicho aquí hace un ratito, lo que son los establecimientos y lo que son las instituciones. El Peremata era un establecimiento cuando se pensó la reforma desde la llegada de Tosquelles. Y con este trabajo se transformó en una institución. ¿Qué quería decir? Que los que no tenían acceso a la palabra podían hablar, que los que no eran reconocidos como sujetos lo eran como personas, con todos los derechos de la ciudadanía, que los que estaban en falta de autonomía, en abandono de las cosas más elementales, pues lo habían de recuperar. Esto quiere decir que estamos hablando de algo que es revolucionario. Revolucionario. La salud mental solo se puede transformar, que la transformación no es porque sí, sino para que sea útil a los pacientes, a los enfermos, a estas sujetas personas que hemos dicho. Y yo veo que esto, estamos en un momento de pérdida, de una triste pérdida de cosas a las que se habían alcanzado en un trabajo de poco en poco, de caminante que da tres pasos adelante y se deja uno atrás, pero ha avanzado dos. Pasamos tiempos muy malos a partir de la Marta de Vilella y de Tosquelles. Fueron momentos de una pérdida. Y yo me iré, no sé cuándo, pero no muy tarde, con una pregunta sin saberla responder. Las resistencias aparecen siempre. Es imposible hacer nada con absoluta libertad. Hay una pérdida de capacidad de escucha de lo que es importante por parte de los políticos, de los gerentes,
de los mandamases, podríamos decir, ¿no? Y no quiero decir nada más porque no tengo el derecho a amargarles lo que queda de noche. Moltes gràcies per donar-me la paraula. Jo simplement vull parlar de l'experiència que vam tindre a l'Escola Alba. L'Escola Alba estava molt a prop del Pere Mata i en aquells moments no es deia Escola Alba, sinó que es deia Institut Alba. Era també una institució on acollíem a nens psicòtics, autistes, nens amb discapacitat. I aprofitant que teníem el Tosquelles molt a prop i que acabaven de llegir el llibre del maternatge terapèutic que es va traduir en català i que teníem aquí, el vam convidar a l'escola, a conèixer l'escola, i en aquells moments, i encara actualment l'escola pertany a la Diputació, doncs ens va vindre a veure el doctor Tosquelles i tenia molts problemes amb uns autistes bessons i li van demanar si ens podia explicar i fer com una conferència. Aquesta conferència la tenim guardada, vull dir-te, de la va transcriure i la tenim, i solament agrair tot el que va fer en aquell moment, que per nosaltres va ser una lliçó de vida de com treballar amb tots aquests alumnes, i juntament amb el que ha dit el doctor Pepe García, va ser com començar a treballar amb uns alumnes que no havien trepitjat mai l'escola, perquè aquests alumnes, els nois psicòtics i autistes, abans estaven tots en un institut psiquiàtric, va ser quan van començar a vindre a les escoles. I crec que un gran treball que va fer el doctor Tosquelles, com l'altra gent del Pere Mata, i va ser treballar a l'Escola Montsant, treballar a l'Escola Alba, per començar a incloure a tots els alumnes. És a dir, que un dels treballs d'inclusió que es va començar a fer aquí a Reus, amb els alumnes, va ser molt promogut per tota la gent del Tosquelles i per la teoria del Tosquelles, que ens va ajudar molt a tirar endavant. Un agraïment per tot aquest treball. Per finalitzar, ens adreçarà unes paraules el senyor Joan Josep García, diputat, que ens honora amb la seva presència en aquest acte. Sí? D'acord. Bé. Bones tardes, senyor Lluís Pérez, president del Centre de Lectura, doctora Joana Massó, senyor Antoni Labat, senyor Carles Guerra, comissari de l'exposició. Permeteu-me en primer lloc que feliciti a la doctora Massó i al senyor Carles Guerra per la recerca efectuada i per la seva implicació amb aquesta iniciativa que recuperarà la figura del metge, psiquiatre i intel·lectual reusenc Francesc Tosquelles. La figura excepcional, com ja s'ha dit en les intervencions que m'han precedit. És un goig ser en la presentació d'aquest llibre perquè és una de les primeres activitats emmarcades en un projecte més ampli que ha investigat i vol donar a conèixer les diferents vessants de l'activitat d'aquest il·lustre intel·lectual. Des de la Diputació ens hi hem volgut implicar des de l'inici, perquè aquest motiu, al febrer del 2020, vam acceptar la proposta del senyor Carles Guerra de participar-hi produint una exposició al Museu d'Art Modern i mostrar justament
el lligam artístic del llegat Tosquelles. De fet, aquesta part més artística de la recerca del doctor Tosquelles es complementarà en una sèrie d'exposicions que ha comentat el Carles Guerra i també ha comentat la doctora Joana Massó, d'exposicions entre el 2022 i 2023 que tindran lloc doncs, a Toulouse, com han comentat, al Centre Cultural Contemporani de Barcelona, al Museu Nacional Centro d'Arte Reina Sofia i a Nova York. Però també varen tenir molt clar que aquest projecte de donar a conèixer el llegat oblidat del doctor Tosquelles requereix la implicació no només de la Diputació, sinó de les institucions corresponents de la ciutat de Reus, l'Ajuntament, l'Institut Pere Mata i el propi Centre de Lectura que avui acull la presentació d'aquest llibre. Seria inconcebible que Tosquelles fos celebrat en l'àmbit internacional sense un reconeixement per part de les nostres institucions, les institucions de la nostra terra, i per això des de la Diputació han volgut ser a primera línia. Per això, en els propers dies treballarem conjuntament per programar un seguit d'actes per al 2022 adreçats tant a la població en general com a la comunitat científico-mèdica per difondre la figura, l'obra i la seva actualitat. Com a Diputació apostem fermament per la cultura i el coneixement i per això avui som aquí amb tots vostès. La Diputació suma perquè siguem el motor de desenvolupament científic, cultural, social i econòmic de Catalunya. I el llegat del doctor Tosquelles és tot un exemple. Res més, només agrair-vos l'oportunitat de donar-me de poder estar aquí amb tots vosaltres i desitjar-vos una bona tarda a tots plegats. Moltes gràcies.